Al realitzar les activitats en bombolla, també hem de ser conscients que el nostre entorn té riscs diferents. Hi ha cada vegada més evidència de que el virus pot transmetre per l'aire i en aquest sentit sempre serà més segur poder reunir-nos a l'exterior que no pas a l'interior. La nostra bombolla és fràgil i, per tant, qualsevol entrada d'una persona que no coneixem també pot trencar aquest equilibri i és important reduir les interaccions socials amb persones desconegudes. Cal evitar els llocs on hi hagi molta gent aglomerada. També hem d'evitar els llocs on hi pugui haver-hi persones vulnerables, és a dir, que puguin patir la malaltia de manera més greu. Les interaccions amb persones grans són importants i sempre és molt important donar-les suport, però també és molt important protegir-les i no contagiar-les d'aquesta malaltia. També hem de ser conscients de que, especialment si estem en un espai interior, quan més temps estiguem dins d'aquest espai i, per tant, major sigui la possibilitat d'estar exposat a aquesta malaltia, més possibilitats tenim d'agafar-les i, per tant, hauríem d'intentar reduir al màxim el temps que passem dins d'un espai tancat. Si realment hem d'estar en un espai tancat, crec que també és molt important el fet d'assegurar-nos que hi hagi una bona ventilació, que no hi hagi un aire que ha estat tancat durant molt de temps i que d'alguna manera pugui contenir el virus, encara que en aquest moment precís no hi hagi tanta concentració de persones a l'interior.